La setmana vinent comencen les obres del viaducte que connectarà Viladecans amb la C32 a l'àmbit de Can Alemany. El projecte el desenvolupa el Consorci Delta BCN, integrat per l'Ajuntament i l'Incasol, i està previst que estigui en funcionament d'aquí un any. El viaducte gran té de l'ordre de 180 metres, 179 amb 15 exactament, Té una amplada funcional de 17 metres, que són quatre carrils més dos vorals a cada cantó, més mig metro a cada cantó per les barreres de seguretat, en total fa 18 metres d'amplada. Sota el viaducte es crearà un espai públic de passeig amb una bassa de laminació de 7 hectàrees que evitarà inundacions al municipi i que podrà recollir fins 90.000 metres cúbics d'aigua per tal de desenvolupar aquestes obres serà necessari tancar l'accés 50 de l'autopista a partir del proper 29 de juliol fins que els treballs ja estiguin enllestits. A la mateixa vegada que els treballs del nou viaducte, també comença la primera fase d'obres d'urbanització que transformaran Can Alemany en una nova zona d'activitat econòmica al Baix Llobregat. La primera fase d'urbanització donarà peu, ja ho saben, a una primera inversió que és la de Desigual, la central logística de Desigual. N'han de venir moltes més. Esperem que eh, entre tots, Ajuntament i Generalitat, a través de la figura del Consorci, puguem anar vestint aquestes condicions territorials que ens han d'ajudar a dinamitzar l'economia i generar ocupació. En definitiva, a sortir de la crisi, a donar més i més bon servei a les empreses de Catalunya a través de les administracions. Nosaltres continuarem i estem continuant treballant en què la zona delta sigui un espai per a la implantació d'empreses innovadores. Tots aquests elements que ja estaven fa 10 anys, avui no només continuen, sinó que han estat potenciats. I a més, tenim l'espai per fer-ho. Ho tenim amb el parc de negocis i ho tindrem també amb aquest polígon de Can Alemany, perquè com veieu hi ha una part important del sol que és industrial. La part comercial ocupa només un 12% del sostre. La majoria del sol que hi ha és industrial, oficines, servei i logístic. Tornem a la diversitat. Aquestes actuacions tenen un pressupost global de més de 9 milions d'euros.